El jutjat d'instrucció número 3 de Reus envia a judici a l'antiga cúpula de Plataforma per Catalunya. El motiu és la campanya que la formació d'ultradreta va llançar per les municipals del 2011 contra els immigrants. El jutge va dictar a finals d'octubre l'obertura del judici oral contra Josep Anglada i 12 exdirigents més del partit pel suposat delicte de discriminació i provocació a l'odi. La vista es farà en els propers mesos als jutjats penals de Reus, ja que la denúncia es va presentar des de l'Associació Musulmana Watani d'aquesta ciutat. El juliol del 2016, Josep Anglada ja va comparèixer als jutjats de Reus, on va demostrar que ell era president del partit, però que no havia tingut res a veure amb el contingut de la campanya per la qual els han denunciat.